I amb aquesta sintonia arribem a l'Ajuntament Respon, aquesta finestra oberta a la població, de tot allò que fa precisament o es fa des de la nostra administració. Avui amb nosaltres la gent de desenvolupament local. Una vegada al mes ja sabeu que passen per aquí per explicar cosetes. Tenen molt coses a contar, lògicament, i avui tenim amb nosaltres el Departament d'Empreses, podríem dir, i tenim la veu de la companya Maria Luisa Valle. No m'equivoco, ¿Ve que no? No. Menos mal, correcte. Tinc una memòria que és increïble. Pues parlarem em deies de reempreses, no? Sí, a veure... Què és això primer? Perquè, clar, reempreses. Reempresa comença per re i segueix per empresa. Són vàries, no? Vale? Sí. Llavors, reempresa és un servei relativament nou que tenim dintre de l'àrea del servei d'empreses. És un mercat virtual de compra-venda de petites empreses de tota Catalunya. D'acord. Sí. Ho teníem conveniat en Diputació de Barcelona. Això neix de part dels empresaris de la patronal CECOT fa temps que veien que arribava l'hora de la jubilació i els seus negocis no tenien un successor. Llavors van muntar un sistema per veure com podien trobar unes persones que se'n fessin càrrec d'aquestes empreses que tanta feina li havien costat aixecar. Llavors, Diputació de Barcelona va entrar en aquest projecte i a través d'ells el nostre Ajuntament es va adherir. En què consisteix? Nosaltres el que fem és, per una banda, donem un servei a les empreses que, pel motiu que sigui, moltes vegades és per jubilació, però de vegades és per cansament o perquè les circumstàncies personals obliguen a la persona a deixar l'activitat, volen cedir el seu negoci. I per una altra banda, donem serveis a les persones reemprenedores, que li diem, que són aquelles que voldrien tenir un negoci i en lloc de començar des de zero un nou negoci, volen començar amb una empresa que ja està en funcionament. D'acord? En què es diferencia d'un traspàs convencional en el que nosaltres no mediem? És un servei en el qual nosaltres validem que totes les empreses que entren en l'aplicatiu, perquè tot això funciona per una pàgina web, tenen la documentació en regla i estan en funcionament. Si no tenen la documentació en regla o estan tancades, no podem entrar-les a reempresa. Per què? Perquè una empresa en funcionament té un valor afegit que una vegada ha tancat la finestra no és el mateix. Lògicament. D'acord? I per una altra banda, a les persones que volen iniciar aquesta activitat, li donem una sèrie de serveis com són l'assessorament, l'ajuda per analitzar si realment l'empresa està dintre de les seves possibilitats i, arribat el moment, també els podem ajudar a buscar finançament. Tenim convenis, Reempresa té conveni amb alguna entitat bancària i nosaltres des de l'Ajuntament també tenim convenis amb alguna altra entitat i mirem d'ajudar-los a finançar l'operació. Moltes vegades el finançament passa per negociacions amb el propietari, però altres vegades no, altres vegades hem d'anar a buscar diners si la persona no ho té i mirem de fer-ho de la manera més eficient per tots. Bueno, aquestes són algunes de les cosetes que fan des d'aquesta pàgina, que a més tenen la seva característica. Cada empresa, i naturalment suposo que cada domini d'ells és personal i clar, lògicament això fa que tinguin un respaldament, no? Sí, aviam, la pàgina principal és reempresa.org, també es pot accedir des de la nostra pàgina web específica que tenim dintre de la pàgina web rieradecaldas.com. Llavors, com funciona? És com un sistema d'anuncis, llavors tu entres allí, tens un buscador, pots buscar per sectors, per imports, per facturació, per municipis, i fas una cerca. Si t'interessa una d'aquestes empreses, cliques en un enllaç que hi ha, poses les teves dades i llavors ens arriba un avís de què estàs interessat. La persona que rep l'avís pot ser de qualsevol lloc de Catalunya. La gràcia una mica de Reempresa és que treballem en xarxa als diferents municipis i les diferents entitats, amb la qual cosa els compradors
i els cedents es reparteixen per tot el territori català. Podem tenir empreses de Santa Perpètua que vinguin a visitar les persones de fora o al revés, persones de fora que vinguin a visitar empreses d'aquí. També és una bona eina, no? Sí, és molt bona perquè, clar, abarca un mercat, a més, solen ser empreses relativament petites i familiars, amb la qual tampoc tenen accés a massa recursos per fer publicitat. És un bon sistema de mediació. Nosaltres, bàsicament, el que fem és aquesta mediació i bueno, ajudar, facilitar. Som una mica facilitadors de tot el sistema. Vale? Jo veig que és una eina important com intermediaris entre empreses també, fins i tot, i que podia ser una manera de retrobar-se un parell d'empreses i veure si es poden fer una de l'altra, no? Sí, Reempresa també està fent servir per petites empreses que volen créixer i consolidar-se, comprant de vegades empreses complementàries o inclús de la competència o altres que no tenen res a veure però que sí que van en la línia de negoci que volen desenvolupar en els propers anys. Com nous emprenedors. Exacte. És possible, clar, molt bé. Sí, bé. perquè una empresa ha d'anar creixent sempre, perquè si no pot funcionar. I és una altra manera de consolidar i créixer. Sí, sí. Escolta, doncs bona eina la que estem tirant endavant des de desenvolupament local, a part d'altres, lògicament, i des d'empreses. Tot són idees, no? Sí. I crec que està bé, no? Sí, és un servei complementari als que ja tenim també d'emprenedoria i serveis per a l'empresa. Efectivament. O sigui, tenim tota una sèrie de serveis integrats que és una mica una maquinària. Fins i tot de reciclatge. No? Sí. Clar, en empreses això també és un no parar. Sí, no? Sí, és tot un engranatge que funciona i bueno, pues estem a disposició dels ciutadans i de les empreses per ajudar en el màxim possible. Clar que sí. No sé si tens alguna cosa més a afegir. Bueno, volia fer un esment d'algun exemple de tipus de negocis que tenim en aquest moment, dels que gestionem nosaltres. Evidentment, a tota Catalunya hi ha molts tipus d'empresa, però nosaltres ara mateix, perquè la gent es pugui fer una idea, estem gestionant la cessió d'un restaurant, una parada de mercat, una rostisseria, una perruqueria, un taller de cotxes de xapa i pintura, una empresa de marbres i pedres naturals, reparació de maquinària industrial, serigrafia, fabricació de petites peces industrials, rectificacions de peces metàl·liques. Com veieu, els sectors són molt diversos. I molt ampli l'espectre, sí senyor. Sí, sí. En els anuncis es publica el nom de l'empresa. Bueno, el nom de l'empresa no es publica mai perquè és sec. Vale? Que sigui un procés anònim ens ajuda a fer-lo tot més fàcil, d'acord? Llavors, el que sí que surt publicat és el sector de l'empresa, la darrera facturació, número de socis, número de treballadors i el rang de preus. Els preus no estan posats en una quantitat fixa perquè poden haver petites variacions. Llavors, els preus es fixen en uns rangs i a partir d'aquí està el procés de negociació per acabar de valorar el preu final que ha de tenir aquella empresa. Correcte. Bueno, doncs ja sabem més coses, eh? Ahí teniu una gran varietat d'oportunitats, lògicament. Jo crec que està molt ben explicat, així que si voleu de totes maneres tenir una incidència o voleu i us agradaria o no sé, teniu alguna pregunta a fer, podeu dirigir-la al nostre mail radio@staperpetua.cat i nosaltres la redirigirem a la Maria Luisa, o bé directament podeu trucar a algun telèfon que tingueu a mà o algun correu, no et sembla? Sí, poden fer consultes directament al meu correu professional, mvalle@staperpetua.cat, i llavors intentarem donar la millor resposta possible. Correcte. Si no, també poden demanar hora dintre del Servei de Desenvolupament Local. A recepció els donaran tota la informació. Perfecte. Doncs, Maria Luisa, moltíssimes gràcies. D'acord, adéu. I serà fins al mes proper. Adéu-siau. Adéu-siau.